El gremi d'hostaleria de Viladecans ha ubicat la seva seu al mercat municipal en unes instal·lacions cedides per l'ajuntament. La nova oficina es troba al costat de xarxa comercial, cosa que els facilitarà el treball conjunt. Pensem que pot ser una bona fórmula de tindre la relació de poder atendre els socis i impulsar la seva activitat i també de tindre relació amb els comerciants de Viladecans, ja que la feina i la tasca que fa el gremi d'hostaleria amb moltes coses també coincideix i suporta amb la feina que fan els comerciants també de promoció de la ciutat. La inauguració d'aquesta seu coincideix pràcticament amb la posada en marxa de la quarta ruta de l'etapa, que comença divendres i s'allargarà fins al proper 13 d'octubre. I com a mostra s'ha fet el tast d'una de les tapes participants en aquesta nova edició de, de la ruta de l'etapa i comptem amb el major número de, de la història, en els quatre anys, encara que siguin pocs, d'establiments. Contem amb 30 establiments de la nostra ciutat que faran i donaran doncs, el, el, que saben fer millor, el que saben fer millor amb una petita mostra que és una etapa. Enguany, entre les persones que comparteixin imatges de les tapes a través d'Instagram, se sortejaran dos sopars per dues persones en un restaurant del Gremi.